Que va, un altre dia a la Bíblia, Sí, això ja sembla la nostra segona casa, Jo crec que m'acabaré empadronant, Jo també, jo també. És que no només vinc aquí per estudiar, sinó també per agafar tot el material de préstec que dona la biblioteca. I la web l'has vist amb tots els recursos. Sempre que necessito alguna cosa, ho tinc allà. Sí, la veritat és que està molt bé. I la distribució de l'espai de la Biblio també mola molt. La planta 0 amb els ordinadors de taula, a la 1 per fer treballs en grup i poder parlar. Sí, sí. I temporada d'exàmens, jo sempre vaig a la 2 i a la 3. Si em vull concentrar, vaig allà. Però ja s'està en silenci, perquè a la mínima que sona el mòbil o xiulen, parles una mica... Sí. És increïble. Sembla un estadi de futbol. Sí, la veritat. Bueno. I les sales de treball? Sempre. Amb els meus amics estudiem allà. Sí. He salvat molts exàmens en aquelles La sales. veritat és que si demanes de préstec als rotuladors, et pots ficar allà a la pissarra, fer els exercicis... O portàtil, si necessites, te deixa durant 3 hores. Sí. O fins i tot un mes i te'l pots emportar cap a casa. I les videocabines també va molt bé. Si has de fer alguna videotrucada o alguna cosa, et fiques allà dins, ningú t'escolta i està superbé. És increïble. Sí. I calculadores, paraigües, també t'ho deixen a la recepció. I Nintendo Switch. Nintendo Switch. Que has acabat els exàmens, Sí. que està superbé. I a la planta 3, les vistes que hi ha són a les brutals. butaques, sí. Allà per descansar una miqueta, o per dies que estàs més agobiat pots baixar aquí al Meeting Point, amb el o a la planta sudoku, 0, les butaques, els puffs. La veritat és que alguna siesta m'he fet jo allà, la veritat, i que ningú tingui por a entrar, que s'està superbé aquí, ambient d'estudi, ambient de relax, de tot. La nostra segona casa, pràcticament.